Hola, amics i amigues, com esteu? Bé, ja sabeu que a partir d'ara el diari de la quarantena només és de dilluns a divendres, perquè si no la persona no descansa. Això sí, jo cap de setmana tenia mono d'estar amb la gent, sobretot tenia mono d'eixir com un dissabte de tardeo, així que vaig fer dos coses. Em vaig muntar una discoteca a ma casa, que ara veureu, i vaig fer un directe en Instagram, per a parlar amb gent que em contareu coses, i vaig coincidir amb gent que està around the world. Mireu què veu van passar. Com va la cosa per ahir? Bé, jo sí fem-me el bajativo, perquè avui hem dinat tardet i el bo que té la tònica és que és bona per a rotar. Hi ha gent que està a l'estranger. A Califòrnia! Sí, estudiant. Ah, sí? Què estàs fent? Estic sent segon de batxiller. I a tu t'ha pillat M'ha pillat així. tot el merder allí? Estic una família superbé, molt bona gent, però tenien ganes de tornar a casa. Clar, perquè tu ara el curs no s'ha acabat i tu has de continuar ahí. Sí, però fan tot per online. Entonces puc acabar l'Odènia, també. M'estàs dient que te n'has anat a Califòrnia per acabar fent la puta escola online i ja no tens bitllet encara ni res, no saps quan tornaràs? No, m'ha dit la companyia que em donarà una alternativa. Jo vull reivindicar el dret a l'avorriment. Molt bé, molt bé. Perquè, xico, no passa res si t'avorrixes, no passa res. I tu suposa que quines provisions tens, per exemple? Pasta moltíssima. Per fer temps, en lloc de comprar els postres, els iogurts i els plats, doncs, xica, me'ls faig jo. Sí, què t'has comprat? Què t'has comprat? Però què, a veure què és això? El de xocolata és una meravella. Ah, però això és com el flan del xino d'allà. Exacte. Discoteca! Això és el meu armari, és el vestidor i ho hem reconvertit en una mena de sala de fiestas. El tinc tot superpensat, mireu. Ja! Hola! Hola! I ara anem ahir a xerrar, perquè jo quan vaig a les discoteques ja estic ahí acostant-me. Saps la gent a la discoteca que te parla així a la cara? Visc soles en un pis. El que passa és que tinc amb un pare als Estats Units. I ell no pot tornar ara, no li deixen tornar. No, estan intentant llogar un avió entre francesos, alemans i espanyols, 10.000 euros per cada bitllet d'avió. Ai, mira, que ho diguen a Andreu, que està en Califòrnia, que igual li interessa. Andreu, si estàs allà al loro, perquè estan fent una cotxà. I ton pare no està visquent ara? Mon pare ha estat casualment, ha trobat una xica que és infermera d'una UCI d'allí i li ha llogat la casa. Tu padre no pierde el tiempo. Mon pare ha tingut una flor en el cul. A la xica li ha oferit la seva casa per a que se quedi. Sí, és una terrasseta petita. Ostres, petita no, perdona, que teniu ahí colchoneta i tot per ir a la fira. Y mira, estos son los tres. Mira, son trillizos. Mira, quin comboi, els nanos. Això em faria falta a mi, per als meus fills. Això, gràcies a això, passen les tardes. No, mira, en això i en mascaretes ja té la quarantena passada. Passada. I los gin tònics. No t'oblides de los gin tònics. Sí, perquè això és com l'antibiòtic. Mira el teu home que s'ha clavat ahí dins. A ver, anem a dins del bailoteo. Bailoteo. Vas ensenyar-li a la porta el cuño. Lleva el cuño. Ara molt bo. Hi ha algú més que estiga soles per ahí? Mira, a veure. Perdona, t'has botat la quarantena? Estàs fent alguna il·legal? Estic vora la mar, que tinc una gosseta i que ara l'estic passejant abans de que es faci fosc. Pegue 4 voltetes fins que fa pipí-popó i cap a casa. Però ara, si vols, la merda ara no la replegues. Ara que no ho veu ningú. Home, si se'n va molt lluny, t'he de dir que no la perseguisc, per a replegar-li la merda. M'alegre molt de que... Bueno, un beset! Intentem portar-ho de la millor manera possible i paciència i una canya. I si no pots ser una canya, doncs un gin tònic. Torna a la discoteca, Adéu a tots!